Avui farem un plat molt senzill, mini canelons freds de carbassó i mató. Necessitem un carbassó, 5 o 6 tomàquets secs en oli i una miqueta d'aquest oli, salsa pesto al gust i 100 grams de mató o ricota o qualsevol altre formatge fresc. Començarem tallant les puntes al carbassó. El tallarem a tires molt primes longitudinals, amb un pèl a patates, una mandolina o un ganivet. Posarem aquestes tires de carbassó sobre un paper de cuina perquè escorrin bé l'aigua i l'eixugarem una miqueta. Barrejarem el mató, els tomàquets tallats a trossets petits, el pesto i una mica de l'oli dels tomàquets i ho treballarem tot junt. Prepararem els mini canelons amb una o dues tires de carbassó i els farcirem amb el preparat anterior. Si ens sobra farcit, podem preparar-ne uns tomàquets. Un cop fets, els deixarem un mínim de 2 hores a la nevera. No t'oblidis de subscriure't al nostre canal i fins aviat!